Teatre Thalia de la ciutat de València el dia 4 de novembre de 2012. Teatres de la Generalitat té previst abandonar la gestió del Teatre Thalia el pròxim 31 de desembre i deixar en mans privades un espai que ha estat fins ara l'espai natural i propi dels professionals valencians. A més, segons les declaracions dels seus responsables, té previst fer una donació del material tècnic a l'empresa que se'l quede, material que hem pagat tots els valencians. Els actors i actrius valencians volen denunciar la pèssima gestió que s'està fent dels espais públics, l'abandó total de les polítiques culturals i el despropòsit insultant que suposen les mesures que pren l'administració en l'excusa de la crisi. Teatres de la Generalitat renuncia de manera errònia a la gestió d'uns dels millors espais teatrals que té la ciutat de València i llança al poal del FEM els diners invertits en la rehabilitació del Teatre Thalia fa anys i el projecte de donar cabuda en aquest escenari als treballs dels professionals valencians. Diners que són de tots els valencians. Els mateixos diners que van llançar al FEM en la rehabilitació de les naus de Segur, amb el tancament de la sala Moratín, l'Altre Espai i en la construcció d'una sala d'assajos impracticable a la 7ª planta del Teatre Rialto. Per a nosaltres això significa malbaratament dels recursos públics. Per això fem pública la nostra protesta i demanem als responsables de la política cultural que escolten les necessitats reals del sector i aporten solucions reals als problemes. Demanem que es reunisquen amb tot el sector, amb totes les parts implicades que formen l'Observatori de les Arts Escèniques Valencianes i que es comprometen a establir una política teatral com la que es mereixen els ciutadans i les ciutadanes valencians. De la mateixa manera, volem deixar ben clar que no es tracta de recursos econòmics, sinó de la bona gestió dels que hi haja. Els actuals responsables en política teatral han demostrat la seva incompetència per a gestionar els diners públics, per a vertebrar i promocionar el sector teatral, i han dut al fracàs, a la ruïna i molt prompte a la desaparició als professionals del teatre, la dansa i el circ de la comunitat valenciana. Per això els demanem que se'n vagin a casa. Els demanem l'immediat cessament de la directora general i el nomenament d'un nou responsable que siga capaç d'aunar, construir i dialogar amb els professionals en lloc de separar, destruir i enfrontar-nos. Per últim, volem anunciar que en les pròximes setmanes es repetiran actes de protesta com el d'avui en els teatres públics de la ciutat de València, amb la finalitat de denunciar i informar al públic de la devastadora gestió dels seus governants, actors i actrius professionals valencians.